Derrota contundent de l'Oar Gràcia per 27-37 davant l'Embol Esplugues. Els de Pere Iats han perdut la imbatibilitat al Boca Xoarena aquesta temporada contra un rival de mitja taula que ha sorprès els graciencs, però continuen ben posicionats a la Primera Nacional. Els locals no han arribat a trobar el seu lloc a un maig també marcat per les baixes dels centrals i la resposta visitant ha estat l'eficàcia en atac i, sobretot, la solidesa defensiva. El 4-11 inicial ha estat un pronòstic del desenllaç de la primera meitat marcada per les errades i els verdiblancs han marxat a vestidors amb un 9-19 a l'electrònic. A la represa, l'Oar no ha estat capaç de culminar el que hagués estat una gran remuntada, però sí que ha mostrat una versió millorada, especialment en atac, i el parcial final dels últims 30 ha estat un empat a 18 gols. Sí que és veritat que quan jugues amb aquestes diferències de gols condiciona que sigui difícil, no? Llavors, jo crec que si els 5-7 primers minuts haguéssim estat allà, haguéssim fet una remuntada de 2-3-4 gols, doncs segurament ens haguéssim activat més o ens haguéssim motivat més, per dir-ho d'alguna manera, però al veure que això no succeïa, doncs sí que s'ha notat un moment, bueno, que costa. Ha de ser molt difícil estar a la pista perdent de 10 gols i intentar guanyar-lo. Jo, si al setembre m'haguessin dit que estaria aquí, ho hagués firmat, lògicament. Vull dir, no ens podem queixar, estem a fase d'ascens ara mateix, tenim els punts per estar-hi, per tant, si guanyem el que ens toca guanyar, estarem. Ara per ara, l'Oar Gràcia continua segona a la classificació, per darrere de la Roca, a només 3 punts. Això sí, la desfeta també ha beneficiat els perseguidors, tots dos vallesans, que se situen més a prop. El Sant Cugat, tercer, igualat a 22 punts, i el Sant Quirze, quart, amb 21. Aquest ha estat l'últim enfrontament de l'any pel conjunt graciencs, que tornarà a la competició a casa davant el Molins.